Tot esforç dona els seus fruits, i això és el que vam poder comprovar amb el mural de Pere Vallès, un projecte dut a terme amb l'ajut de totes les escoles de primària i els instituts de Cardedeu. El projecte va començar quan l'equip del Museu d'Arxiu Tomàs Balvei, amb l'ajuda de Pere Vallès, van presentar la idea del projecte a les escoles i els van fer participar de forma activa elaborant part d'aquest mural. Un cop muntat a la sala polivalent Tèxtil Race, se'n va fer la presentació, presenciat per part dels polítics de l'Ajuntament, la directora del museu, el mateix artista Pere Vallès i professors de les escoles que han ajudat a tirar endavant aquest projecte. Una satisfacció personal molt gran, com sempre és el que jo busco en tot el meu treball. El que sí que per mi ha estat molt rellevant és la participació d'aquests 2.700 nens, coordinar tot això que s'ha fet molt bé des del museu, des de l'àmbit de les escoles, professors, etc. És la resposta de la suma de l'esforç de moltíssima gent, no tan sols el meu. A mi avui el podem contemplar plàsticament, per mi és d'un resultat visual agraït, que compensa i que compleix molt bé amb el que és el meu treball, però alhora l'esforç i el resultat aquest de 2.700 nens per mi és una cosa extraordinària. A l'acte va parlar l'artista Teresa Blanc, directora del Museu de Cardedeu i l'alcaldessa. Seguidament es va presentar un grup de tres persones que tenen una pàgina web anomenada 10segons.com i on parlen dels temes culturals, entre ells el projecte de Pere Vallès. Aquest mural serà per sempre exposat a la paret de la Tèxtil Race i podrem trobar tota la informació de cada peça del mural al Museu de Cardedeu.